Salou mantindrà les ordenances fiscals sense canvis pel 2023. Els impostos continuaran congelats per tercer any i davant l'actual context d'inflació i crisi econòmica. Tenim una inflació d'un 6% que va ser l'any passat, un 10% presumiblement enguany. Això significa que estem perdent un 16% aproximadament de poder adquisitiu com a consistori. És un repte polític, un repte tècnic, perquè hem de fer les mateixes coses o encara hem de fer més i millor amb un 16% menys de despesa. Des de l'oposició, Ciutadans i el Partit Popular creuen que la situació econòmica de l'Ajuntament permet baixar la pressió fiscal i haurien volgut, per exemple, una reducció de l'IBI. Els dos partits no donaran suport a les ordenances, mentre que Esquerra valora les negociacions del darrer mes amb la regidoria d'Hisenda i s'abstindrà. Una de les fites que celebra aquest grup de l'oposició és que s'introdueixi una tarificació social per les escoles bressol. S'inclouran descomptes depenent de la renda familiar. Totes aquelles famílies que tenen menys ingressos, a partir de 30.000 s'anirà reduint un 10%, un 20%, fins a un 70% aquelles famílies que tenen ingressos inferiors a 12.000 euros. Esquerra aprovarà aquests descomptes, encara que proposava estendre'ls a l'escola de música i al centre d'adults. El ple municipal també votarà el preu públic per la recàrrega de vehicles elèctrics, una tarifa que, a més de cobrar l'energia consumida, pretén impedir que s'estacioni en aquestes zones com si es tractés d'un aparcament convencional.